Hola, com anem? Ara ja fa uns dies que vam acomiadar el 2022, però a sessió plenària avui estrenem el 2023, encarant ja els darrers 4 mesos de mandat. Un temps en el que ja tindrem temps de parlar d'eleccions municipals, però en el que sobretot continuarem parlant de la feina que s'està fent als municipis del Garraf. Avui, per exemple, parlarem de la promoció econòmica que desenvolupa la capital d'aquesta comarca. Jordi Medina, regidor de Projecció de Ciutat i de Patrimoni Cultural i també de Participació a l'Ajuntament de Vilanova, ens acompanyarà d'aquí a uns instants. Amb ell sabrem com ha anat la campanya de Nadal, entre altres coses. I la segona part del programa d'avui la dedicarem a l'actualitat cubellenca. Dani Pérez, regidor cupaire de Transparència i Memòria Històrica a l'Ajuntament de Cubelles, ens donarà la seva visió del que s'està fent i del que caldria fer en aquesta població. La CUP, en recordem, és un dels integrants del quadripartit cubellenc. Comencem ara mateix. Acabem de deixar enrere una campanya de Nadal que Vilanova presentava aquesta vegada una novetat significativa. L'obertura al desembre del nou parc comercial creava la incògnita de com funcionaria en una campanya comercial com la de Nadal i l'impacte que podria tenir sobre el petit comerç en vilanoví. De com ha estat aquesta interrelació en parlem avui, ara mateix, amb Jordi Medina, que, com dèiem, és el regidor de Projecció de Ciutat, Patrimoni Cultural i Participació a l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú. Parlarem de comerç i de moltes altres coses. Jordi Medina, què tal? Gràcies per estar novament amb nosaltres. Molt bon dia i gràcies a vosaltres també per tota aquesta feina i aquesta tasca de comunicació i difusió que dueu a terme. Ha anat bé el Nadal? A nivell personal, ara li pregunto. A nivell personal, sempre va bé. No és dels que s'atabala amb el Nadal. No, jo la veritat és que soc previsor, per tant, totes les feines que s'han de fer, diguéssim que ja les faig com més abans d'hora millor i per tant intento que no m'estressi gaire i tota aquesta acumulació de tasques i tant de preparar àpats com de preparar tot el que s'ha de preparar en aquestes èpoques. Doncs ben fet. Ara li pregunto com a regidor, no a nivell personal, com ha anat el Nadal a Vilanova i la Geltrú, que dèiem, no? També una mica amb la incògnita aquesta de saber, després del debat que hi havia sobre com podia afectar l'obertura del parc comercial sobre el petit comerç a Vilanova, sobretot del centre, una mica quina és la reflexió genèrica que em fa vostè? De com ha anat? Per les dades que pugui tenir. Sí, aquí hem vist, i hem anat preguntant, per tant, amb diferents interlocutors, i la veritat és que ha estat un èxit aquesta campanya de Nadal en tots els àmbits, tant en el parc comercial, doncs, que hi havia moltes expectatives, hi havia molts dubtes, perquè evidentment era una novetat. Aquí, doncs, les mateixes empreses d'aquest parc comercial ja ens han dit, doncs, que han tingut més èxit del que s'esperaven, per tant, era evident que tot el que seria aquesta regió, doncs hi havia un nínxol en tot el tema comercial. Moltes de les botigues ja ens han dit que han superat en escreix els visitants que esperaven. Normalment ens diuen que en un terç, per tant, hi ha hagut un 33% més de visitants i consumidors dels que s'esperaven. En alguns casos han hagut de contractar més gent o de portar personal laboral d'altres sucursals que tenien per fer front a aquest augment de demanda no previst, segons les seves expectatives, a Vilanova i la Geltrú. I en molts casos hem anat veient com hi faltaven productes, perquè s'havien liquidat estocs i, per tant, a l'hora de reposar-ho, doncs s'ha allargat, no? I per tant aquest ha estat un èxit entorn al parc comercial i paral·lelament hem vist que tota l'activitat comercial, no? de les botigues del centre de la ciutat, també la campanya ha estat un èxit. Hi han hagut cues i forces compres a les diferents botigues del comerç tradicional i, per tant, demostra el que dèiem, no? Que hi ha diferents hàbits de consum, l'hàbit més tradicional de les botigues
del centre de la ciutat, el que serien els hàbits de consum en mitjanes i grans superfícies i després el comerç electrònic. I que aquests tres hàbits de consum es duen a terme, ja són el present i per tant no afecten les altres tipologies de comerç. Aquest parc comercial nou de Vilanova i la Geltrú no ha afectat a les compres i en aquesta campanya de Nadal al comerç tradicional del centre de la ciutat. Per tant, doncs, ho acaba dient, no? Segons vostè, o imagino que també és una mica el missatge que li traslladen els botiguers, el petit comerç del centre o del casc urbà de Vilanova no se n'ha ressentit de l'obertura del parc comercial? No. També ens ho demostra també la campanya dels Vilabons, que també era una de les estratègies que havíem pactat també dins o amb la mateixa associació de comerciants i que també havíem pactat dins del pla de reactivació econòmica i social de Vilanova i la Geltrú. I aquests Vilabons, recordem que han estat una injecció directa de 150.000 euros al comerç tradicional de la ciutat, també ha estat un èxit. A prova d'això, doncs, ho tenim en la venda dels Vilabons, que en 3 dies i mig doncs, ja es van esgotar i que doncs, fins al dia 5 de gener doncs, s'han anat gastant i hem anat veient el seguiment d'on s'han gastat aquests Vilabons. Recordem que es podien fer doncs, en comerç tradicional, que també es podien fer en serveis, en restauració, i aquí la major part de la gent o dels consumidors el que ha optat és precisament doncs per gastar-los en el comerç tradicional. I aquí veiem doncs, que la primera botiga ha estat als magatzems Chacons, de Chacón Joguines, el segon que ha estat a Interesport Olària i que per tant, i el tercer a Bacus, podríem fer tot un seguiment. I per tant veiem que són botigues fins i tot que tenen o podrien tenir competència directa perquè hi ha també empreses d'aquesta tipologia en el parc comercial i en canvi doncs, ha estat un èxit doncs, les seves compres, la seva campanya de Nadal a Vilanova i la Geltrú en el centre de la ciutat. Es van quedar curts amb els Vilabons, però es van esgotar en qüestió de, no diré d'hores, però crec que en 2 o 3 dies o una setmana màxim. Sí, en aquests 3 dies i mig es van esgotar els Vilabons. Jo crec que sí que ens hem fet curts, que per tant la intenció doncs, és primer tornar a fer aquesta campanya, que seria la tercera edició de cara al Nadal de 2023 d'aquest any, i intentar posar més diners, que per tant aquí hem de jugar doncs, no només posant diners, potser també jugant en percentatges de què aporta el consumidor, què aporta l'administració pública, en aquest cas l'Ajuntament, i fins i tot doncs, què aporten doncs, els principals o les botigues interessades, que també podrien tenir un paper més actiu en aquesta campanya. Imagino que deu ser molt difícil també saber si s'ha pogut detectar que la gent que ha anat al parc comercial després també s'ha acostat fins al centre comercial del centre del casc urbà, prefereixo. Això és impossible de saber. Sí que s'ha generat molta activitat i que per tant demostrem que Vilanova i la Geltrú cada cop és més una capital econòmica i comercial, no només de l'àmbit comarcal, no només de l'àmbit de la vegueria del Penedès, sinó més enllà. És un, cada cop més diem que és una capital comercial i econòmica del país. I això es demostra doncs, amb tots els visitants. Aquí el que estem intentant fer és cada cop recollir més dades per tenir precisament aquest índex de saber d'on venen la gent i quins són els seus hàbits de consum. Aquí dins del pla d'enfortiment del comerç local que estem treballant juntament amb l'Associació de Biocomerç de la nostra ciutat, una de les coses que demanem o que apostem és precisament que recullin el codi de barres, el codi postal dels consumidors, que per tant ens permeti saber i conèixer d'on és la procedència. I això, en el fons, ens anirà afirmant el que ja dèiem, no? aquesta influència comercial i econòmica de Vilanova i la Geltrú més enllà de la comarca, més enllà de la vegueria i cada cop més a Catalunya central. I també va en coherència doncs, amb el pla de màrqueting turístic, que precisament un dels temes no, de destacar o dels atractius de Vilanova i la Geltrú és tot el tema del turisme de compres o de les compres del comerç
com un potencial a promoure i com a destinació turística. Li preguntava perquè alguna vegada li he sentit dir, que crec que formava part d'algun estudi, que el comerç vilanoví, sense els clients que venen de fora de la ciutat, difícilment podrien mantenir la seva activitat. Es referma amb aquesta idea? Sí, això es va demostrar sobretot en el confinament, quan hi havia totes les restriccions de mobilitat a nivell comarcal. Allà els comerços de la nostra ciutat van veure aquesta davallada precisament perquè la gent d'altres comarques no podia venir a Vilanova i la Geltrú. Per tant, aquí vam prendre consciència tots plegats, també com a ajuntament, i ens ho deien els principals implicats, que aquesta afluència comercial o aquesta capitalitat comercial de Vilanova i la Geltrú va més enllà de la nostra comarca, i per tant ens reafirmem en totes aquestes apostes que van més enllà, no? Perquè la gent pugui venir. I el parc comercial ens posa també el mapa en aquest altre àmbit de comerç, i que també, si hi ha algú que ve de l'Anoia, del Bages, si ve a comprar en alguna de les botigues del parc comercial, el més probable és que també vagi al centre de la ciutat o aparqui dins el nucli urbà o en alguns d'aquests aparcaments dissuasius i faci estar a la nostra ciutat en un passeig, en unes compres o en un àpat també en un dels restaurants de Vilanova i la Geltrú. Molta gent de fora de la comarca que ha vingut al parc comercial es deu haver estranyat que no hi ha establiments de roba, perquè així es va decidir en el seu dia també per part de l'Ajuntament i es va acordar amb l'empresa operadora o promotora d'aquest parc comercial. Això serà sempre així? Està escrit que mai hi haurà, ho dic perquè les botigues, òbviament, suposo que ja s'aniran renovant, però no sé fins a quin punt aquesta és una condició que es mantindrà en el temps. Aquí depèn del govern que hi hagi en cada moment. Evidentment, com a Esquerra Republicana, el que vam fer és blindar tot aquest comerç del centre de la ciutat, perquè apostem per aquest comerç tradicional i entenem que Vilanova i la Geltrú, un dels seus potencials, precisament és aquest gran centre comercial, no?, de l'aire lliure que tenim al centre de la ciutat. Vam voler blindar-ho explícitament i, per tant, es va pactar amb el promotor d'aquest parc comercial, que tot el que serien, tot el que són, botigues o empreses de teixit, de roba i complements, que no anessin al parc comercial. Per què? Perquè si no tenim altres municipis, podem parlar de Reus, podem parlar de Mataró, que quan s'han fet parcs o centres comercials als afores de la ciutat i aquesta tipologia de comerços s'han portat cap allà, s'ha matat el comerç del centre. I això era una de les línies vermelles que no podíem passar, i per tant d'aquí aquest blindatge. Assegurar que continuï sent així, perquè en el fons és l'Ajuntament qui dona les llicències d'activitat, això també dependrà de la ciutadania. Ja et dic, si és Esquerra Republicana, aquest compromís seguirà sent viu. Per part de la promotora hi hauria d'haver recança acceptar una condició d'aquestes. Bueno, es va dialogar i per tant es va arribar a aquest acord. Al final, ja et dic, és l'Ajuntament qui no dona les llicències d'activitat, i per tant era obvi que hi havia d'haver de cohesionar tots els dos projectes, i que en el fons un projecte d'aquestes dimensions ha d'anar adaptat a la realitat de la ciutat on va, no?, del municipi, i Vilanova i la Geltrú, un dels punts forts precisament és aquest gran comerç del centre i aquest atractiu que no ens podem deixar perdre. Hem parlat fins ara d'aquest balanç comercial, no sé si a nivell de restauració, d'ocupació hotelera, no sé si hi ha dades concretes, però una mica la valoració general que es dona, en uns dies que tampoc no són de màxima afluència, diguéssim, tampoc enlloc potser, no?, a la costa. Sí, ara el que estem... Els pisos no estan al Nadal. El que estem fent també des de la regidoria de projecció de ciutat és recollir moltes dades, perquè, per exemple, en el tema de l'ocupació hotelera, el que veiem és que només recollíem les dades als mesos d'estiu. I a l'hora de fer comparatives entre anys, no podíem saber si hi havia canvis.
I el que hem fet és des de l'any passat, des del 2022, és recollir totes les dades d'ocupació des de gener a desembre i així poder fer doncs, les comparatives en els anys que vinguin, 2023, 2024. Si cada cop més apostem per estratègies de desestacionalització turística en altres mesos que són, no són els de pròpiament de la temporada d'estiu, és obvi doncs, que hem de tenir també aquestes dades d'ocupació hotelera per donar-nos informació i alhora per veure si totes les estratègies, les polítiques que duem a terme, doncs tenen els seus resultats. No podem comparar amb altres anys perquè no tenim les dades, però sí que podem veure que hi ha molts hotels o petits mitjans hotels de la nostra ciutat que tenen uns índexs d'ocupació al llarg de l'any, que fins i tot potser el novembre, l'octubre, novembre, desembre, tenen doncs, 90% o més, o 89%, i que per tant també hi ha un esforç d'aquestes empreses hoteleres de la nostra ciutat per mantenir ocupació, creant congressos, acollint aquests congressos també a la nostra ciutat amb col·laboració també amb la regidoria d'empresa, i per tant és important fer aquest seguiment. Ara també el que estem veient, que els mesos més fluixos doncs, són a principis d'any, no? Gener, febrer i març, i per tant què ens vol dir o què ens demana no? tant el sector com nosaltres mateixos com a administració és que hem de traure o fer estratègies d'atracció turística en aquests primers mesos de l'any, que són els d'hivern, que és quan hi ha menys ocupació hotelera. Tornant a l'aspecte comercial, imagino que ara potser per les reflexions que vostè ara ha portat, potser els ànims estan més calmats entre els botiguers, entre els comerços al voltant del debat sobre l'obertura del parc comercial. No sé si ara el debat se situa o que ara està viu quan es parla de temes de mobilitat, de trànsit. Recordo que l'última vegada que va venir aquí ja vam parlar també de la pèrdua de zones de zona blava. Aquests dies s'està parlant molt també no? d'aquest eix viari complicat que seria el carrer Tatuant, carrer Codonyat, no sé si estan realment aquí els ànims calents. O, en fi, li pregunto també una mica com a portaveu del govern, no? del que està passant en aquests carrers. Sí, és obvi que també a nivell de ciutats europees ja és un tema de normativa no? i de tendències i estàndards de sostenibilitat. Tots els centres de la ciutat acabaran sent zones de baixes emissions i acabaran havent-hi una pacificació del trànsit. Vilanova i la Geltrú ja com a ciutat de més de 50.000 habitants, ho havia de fer l'any passat. Evidentment, doncs, aquests processos ens demanen temps, ens demanen també explicar-ho bé i també es va acordar amb l'Associació de Comerciants, precisament, que no es fes durant els últims mesos de l'any perquè hi havia tota aquesta campanya de Nadal. Per tant, tot aquest desenvolupament i l'execució d'aquesta pacificació del centre de ciutat es durà a terme el 20-21 de gener, que aleshores ja ha acabat tot el que seria la campanya de Nadal, tot el que seria la campanya de rebaixes i, per tant, doncs, com a Vilanova i la Geltrú després dels tres tombs. Ens hem endarrerit, podríem dir, un mes, però sí que hem volgut respectar aquesta campanya doncs, de Nadal de tots els comerços. Aquí doncs, és un canvi de xip, com tots els canvis, en demanen doncs, un període d'adaptació, entenem doncs, que els primers dies o les primeres setmanes hi pot haver una mica de confusió perquè, evidentment, si ens van canviant tots les senyalitzacions dels carrers i els sentits, doncs ens hem d'adaptar i del primer dia no el sabrem de memòria i, per tant, hi haurà tot aquest període d'adaptació. Amb tot, és un projecte doncs, que és important per a la ciutat, per pacificar el trànsit, per millorar la qualitat de vida de les persones que viuen en aquest centre, però també dels vilanovins i vilanovines que també utilitzem doncs, el centre i també per millorar l'experiència de compra. Que, per tant, quan menys cotxes hi ha més possibilitats de compra en diferents establiments i també una experiència de compra doncs, de més qualitat. Per tant, és una estratègia i un projecte doncs, que ens beneficia doncs, com a ciutat, tant com a ciutat com a ciutadans, en l'àmbit doncs, econòmic i en l'àmbit doncs, més social. Per tant, el que passa amb aquests carrers, vostè ho situa una mica en aquest període d'adaptació i en fi, confiant que la gent s'aprengui com més aviat millor, no?
aquests canvis. Sí, en aquest cas, el carrer Codonyat Tatuany Llibertat, que és aquesta cruïlla, com que s'havien de fer aquestes obres de millora, ja està avançat en aquesta nova senyalització, per tant, ens hem avançat aquests 15 dies, 3 setmanes, i d'aquí que hi hagi aquests canvis, que ens hem d'adaptar a aquesta nova senyalització, però després succeirà en tota la resta de carrers, i aquests casos de trànsits o de cues puntuals que es duen a terme al semàfor del carrer Correus, direcció mar, també són puntuals fins que no hi hagi tota aquesta nova senyalització a tota la resta de carrers i a tota aquesta zona del centre que es vol pacificar. Ens queden 7-8 minuts d'entrevista i li volia fer també algunes preguntes en relació a la participació i patrimoni cultural, que són les altres regidories que vostè dirigeix. Comencem per participació, per exemple. Aquests dies també estem parlant d'aquest nou model de centralització, una mica de l'Ajuntament aprofitant la xarxa de centres cívics. Sí, recordem que quan estàvem a l'oposició, des d'Esquerra Republicana, ja vam entrar a una moció i es va aprovar al ple conforme primer es internalitzaria aquest servei, que recordem que era una empresa externa. Ara aquest personal, perquè ja estem a govern, aquest personal ja està internalitzat, ja forma part de la plantilla de l'Ajuntament, ja és funcionari, per tant, ja té potestat per fer tràmits administratius, i ara el que hem de desenvolupar durant aquests propers mesos és aquesta descentralització de l'Oficina d'Atenció Ciutadana. Ara hi ha molts tràmits que hem d'anar explícitament a l'Ajuntament a fer-los, i amb aquesta descentralització ens permetrà apropar a l'Ajuntament als diferents barris, que la gent no faci falta que vagi a l'Ajuntament, a la plaça de Vila, per fer segons quins tràmits a l'Oficina d'Atenció Ciutadana, sinó que podrà anar als centres cívics de la nostra ciutat per precisament apropar tots aquests serveis, apropar l'administració pública a la ciutadania. Veurem que en aquest mes de gener el personal, les treballadores, faran formació també amb el personal de l'Oficina d'Atenció Ciutadana per veure com funcionen tots aquests tràmits, l'administració electrònica, els procediments administratius, i després ja suposo que al voltant del febrer, no sé si principis o ja esperarem a després de Carnaval, ja es podran desenvolupar aquests canvis. Això també implicarà tot un canvi d'implicació imatge als centres cívics, que per tant no només ho podrem dur a terme, sinó que també visualment ho farem palpable, ho farem visible, i també l'objectiu és sobretot apropar l'administració pública, l'Ajuntament, a la ciutadania el més a prop possible. I com que en molts barris la persona de referència és la treballadora, la coordinadora o directora dels centres cívics, que pugui ser aquesta persona mateix que els ajudi i els acompanyi en tots aquests tràmits que necessitin amb l'administració pública. Vostè és regidor de participació des de fa uns mesos, des de la marxa dels regidors no escrits, i concretament del regidor Enric Garriga, que era l'anterior regidor de participació. Hi havia un punt que havia quedat allà una mica sobre la taula, que era aquella consulta sobre l'Hortoll. No sé si això es manté o hi ha quedat una mica en el calaix, tenint en compte que també el compromís era de fer-lo en aquest mandat. Aquesta consulta no es farà, bàsicament perquè entenem que hi ha d'haver tota una reflexió, hi ha d'haver tot un procés previ de participació amb diferents entitats, amb diferents agents. Ara ens trobem a les portes d'un procés electoral. Si es fes aquesta consulta, estaria molt tacada de tot el que seria aquest procés electoral. Per tant, el més sensat, el més lògic i el més raonable és aturar aquesta consulta i plantejar-la pel proper mandat. Aquí també hem de veure els diferents partits polítics, quin és el projecte i el model de ciutat, què volen fer en aquest cas en aquesta zona de l'Hortoll, i a partir d'aquí ja crear un nou debat més sa i no en període electoral a partir del proper govern, a partir del juny. I aquí també un dels altres temes que van quedar és tot el tema de pressupostos participatius. Recordem que anem amb un any endarrerits
Per tant, aquest any doncs, no hi haurà pressupostos participatius durant el 2023. Per què? Perquè ens trobem doncs, que els pressupostos participatius, el procés comença a inicis d'any, que ara ja hauríem de, o passat el Carnaval, hauríem de començar a demanar noves propostes quan encara no hem executat les propostes de guanyadores del 2021 i del 2022. Per tant, primer esperem, no? Aturem màquines, desenvolupem tots aquests projectes guanyadors de 2021 i 2022 i aprofitem també per fer una avaluació de com han anat tots aquests anys de pressupostos participatius, avaluem-ho i amb aquesta avaluació plantegem nous canvis de cara als propers anys. Per tant, de tota aquesta herència hi ha hagut alguns canvis en aquesta regidoria, però entenem que són canvis doncs, raonables i que són canvis doncs, per anar a millor. Per tant, els pressupostos del 2023 aprovats fa unes setmanes ja no contemplaven la partida de pressupostos participatius. Sí, perquè recordem... Per l'execució, entenc. Sí, però recordem que en un any es decideixen quins projectes i en l'any següent es desenvolupen. Per tant, els projectes que s'haurien de triar el 2023 es desenvoluparien el 2024. De moment estem dient que no hi ha pressupostos participatius el 2023 fins que no s'executin els pressupostos de 2021 i 2022. I el pressupost actual, el que es va aprovar doncs, al desembre, contempla 600.000 euros que són aquests 6 projectes doncs, que corresponen 3 del 2021 i 3 del 2022. Per tant, durant aquest 2023 es desenvoluparan els projectes guanyadors dels pressupostos participatius d'un any i l'altre, que encara a dia d'avui doncs, no s'havien pogut desenvolupar. Jordi Medina, anem contra el rellotge, queden 2 minuts, li volia fer un parell de preguntes més. Un és fer algun apunt sobre les obres que s'estan realitzant al Museu Víctor Balaguer, les obres que tenen a veure amb la climatització, però que quan reobri també hi haurà més novetats i posava sobretot l'accent amb una nova mirada, no? Una manera diferent d'interpretar el museu. No sé si hi ha cap data més o menys aproximada de quan podria ser la reobertura, ara aquí ja portem, no sé si són 7 o 8 mesos d'obres. Sí, aquí ja vam dir al principi que estaria unes obres d'un any, evidentment eren menys, la previsió eren 6 mesos d'execució purament dura, el que passa que com que hi ha diferents fases de les obres, vol dir que entre mig de cada fase hi ha moviments de peces i de quadres. Ara podríem dir que el museu està de potes en l'aire, diguéssim, però ordenat, perquè doncs, altres sales, hi ha unes sales que ja estan climatitzades, per tant, aquestes ja es fan servir de reserva o de magatzem de totes les peces i quadres de la resta del museu, mentre s'està adequant la climatització de la resta de sales. Les obres avancen a molt bon ritme, la previsió és que a finals de gener, principis de febrer, acabin la tercera fase, que és l'última, però aleshores vindrà tot el període d'altres obres menors, com són, per exemple, la neteja de la biblioteca, la restauració doncs, de la tarima, el canvi de l'estora de la biblioteca històrica, i alhora doncs, tot el que seria el començar a tornar a posar els quadres i els objectes al seu lloc. Tot això doncs, preveiem que hi hagi 1-2 mesos de feina, per tant, abans de Setmana Santa, abans de Pasqua, no es podrà obrir el museu, i ja estem plantejant doncs, finals de mitjans finals d'abril o principis de maig. El que és segur és que el dia del museu, o la nit dels museus, que aquest any doncs, és el dissabte 13 de maig, doncs, segur que estarà obert perquè volem estar al mapa i volem doncs, que siguem un dels museus doncs, de referència en aquesta obertura i en aquesta nit dels museus de tot Catalunya. Una última pregunta i com més ràpida millor la resposta, tot i que ja sé que la pregunta no serà fàcil, però en tot cas sobre la C32, aquest nou augment que hem vist aquest 1 de gener, un augment dels túnels del Garraf del 7,2%, des de l'Ajuntament o des del territori, s'està negociant amb la Generalitat de poder revertir aquesta situació, la Generalitat que és la titular de l'autopista?
Aquí sempre hem estat molt crítics, és evident que és una pujada desmesurada, quan, a més quan estem en una crisi econòmica, una crisi que ens està afectant a totes les famílies, i no només famílies, sinó empreses, el que no pot ser és que ja haguem de pagar aquests 7,74 euros, si no m'equivoco, i que per tant un trajecte, no?, a la capital ens costi aquests més de 15 euros. Això ens afecta a nivell d'economies familiars, però també a nivell de desenvolupament econòmic com a territori. Les crítiques s'han dut a terme, s'han traslladat i esperem doncs, que tinguin els seus efectes, perquè som doncs, un territori doncs, que ens veiem afectats per aquestes manques de gestió i de plantejament global i que, bueno, que ens afecta com a territori. Doncs això, un encariment que no pot ser una bona notícia per ningú, però tampoc pel regidor de projecció de ciutat de Vilanova. Jordi Medina, moltes gràcies per haver tornat i per haver compartit aquesta primera entrevista, de fet, del 2023 a sessió plenària. Moltes gràcies i fins la propera. Moltes gràcies i bon any. Res, ara fem una rapidíssima aturada i quan tornem ja estarem amb el regidor de Memòria Històrica i de Transparència de l'Ajuntament de Cubelles, Dani Pérez. Amb ell completarem el sessió plenària d'avui. Ara tornem.